En Jordi Peric té 54 anys, és de Cardedeu i fa 28 anys que corre per la mitja marató de Granollers, participant en totes les seves edicions des de la creació. Fa més de 31 anys que corre i assegura que només sap fer-ho de nit. En Jordi ha vist l'evolució de la cursa des del primer any, quan només van participar al voltant de 750 persones. Ara, en canvi, creu que és massa multitudinària. Després de 28 anys fent l'itinerari, la data ja és una tradició, un clàssic a la família. Una molt maca, per exemple, fa dos anys quan vaig córrer la marató, o sigui, la mitja marató amb la meva dona, que era la seva primera carrera que feia, no? I que la vam acabar bé. Per mi va ser un dia agradable poder córrer amb ella, un dia que feia moltíssim fred. Actualment en Jordi entrena 3 dies a la setmana seguint el seu màxim consell. Surt a entrenar el dia que tu puguis entrenar. El dia de la carrera ja disfrutes, en teoria, però hi ha dies entre setmana que dius, ostres, sortiries, però fa molt fred, avui no et ve de gust, avui la feina no t'ha anat bé, no et ve, fan el Barça per la televisió, i és un sacrifici, no surtis aquest dia, ja sortiràs demà. Amb aquest màxim propòsit, en Jordi ha participat en totes les edicions de la cursa, alguna sent l'últim dels corredors, però ell encara veu molt lluny la seva última marató.